Les persones que no em coneixen a vegades em pregunten coses, si m'he caigut, si tinc mocs, què m'ha passat al llavi. A vegades responc, però a vegades no sé què dir. Els meus pares diuen que tinc una malformació, una fissura al llavi palatina. Per mi són paraules molt difícils. Alguna gent fa servir l'expressió llavi lapurí, però no m'agrada perquè lapurí ve de llebre i jo no sóc cap animal. El meu germà està tip que li preguntin què em passa. Per què no venen i m'ho pregunten a mi? Cuando sigui adolescent hauré de portar-los a la boca perquè deixin em molt tortes per culpa de la fissura. És normal que preguntin si no saben què és aquesta patologia, però després que ens expliquem, no n'haurien de tenir gens de pena. Ara ja sé que una malformació és quan un bebè no s'acaba de fer del tot. Com si uns paletes fessin una casa i es deixessin la teulada a mitges. Quan els treballadors marxen, en venen uns altres i ho arreglen. Mai queda igual, però la teulada serveix. I això és el que compta, oi? Jo no soc l'única nena que té aquestes cicatrius. En neixen molts. El meu pare diu que un de cada 800 nens. Perquè jo som molt feliç i la meva família també.